Doncs bé, per posar-vos una mica en context, l'equip d'atenció primària d'Artés és un equip rural que està situat a la Catalunya central. L'àrea bàsica de salut comprèn 6 consultoris i donem atenció a 11.500 habitants, 350 dels quals es troben en 3 residències d'avis. L'equip, en l'actualitat, el formem 40 professionals, entre professionals d'atenció a la ciutadania, infermeres, metges, TCAIs, treballadora social, llevadora i odontòleg. I disposem també, a la capçalera de l'àrea bàsica, al CAP d'Artés, d'una unitat bàsica de SEM. L'atenció que oferim a la població és 24 hores al dia, 365 dies a l'any. Jo us explicaré l'experiència del nostre equip, com podria haver estat de qualsevol altre equip de Catalunya. Però sí que hem d'estar orgullosos la primària perquè hem estat exemple de flexibilitat, d'adaptacions ràpides als canvis, de protocols, que no han estat pocs, de cribatges, de vacunacions. La primària no hem estat mai tancats i no hem deixat desatesos a la població. Bé, doncs ara, per explicar-vos una mica com ens vam organitzar, us diré que a l'inici de la pandèmia vam mantenir 2 centres oberts. El CAP d'Artés, situat a la zona sud i que donava atenció a aquesta població, i el consultori d'Avinyó, a la zona nord, i que oferia els serveis en aquesta zona. A part de poder atendre bé la població amb aquesta sectorització, ho vàrem fer també per evitar possibles contagis entre professionals. L'atenció a l'usuari la feien directament a la porta del centre i aquesta atenció la feien els professionals d'atenció a la ciutadania i amb el suport, en moltes ocasions, de l'odontòleg, la llevadora, la treballadora social i la TCAI. Vàrem crear un circuit de balisa pels productes de diabètics i material de cures. Ens vàrem posar en contacte amb les regidories de sanitat dels diferents ajuntaments i amb les oficines de farmàcia. Els usuaris es posaven en contacte amb el centre per via telefònica fent la sol·licitud del material que necessitàvem. Degudament els hi preparàvem, ho etiquetàvem i el podien recollir, en el cas de l'oficina de farmàcia, si era com s'havia fet en aquell territori, o en les dependències dels ajuntaments. Aquesta balisa era diària, si feia falta. Pel que fa a la recollida de d'altres productes de farmàcia i a la compra d'aliments i altres productes de primera necessitat en aquells pacients amb Covid i que estaven a casa i no tenien suport, la treballadora social és qui es posava en contacte amb els diferents serveis socials dels ajuntaments per poder-ho coordinar a través de voluntaris o a través de professionals dels mateixos serveis socials. Pel que fa a la validació i renovació de recepta electrònica i les ITs, nosaltres abans de la pandèmia ja fèiem renovació proactiva, amb la qual cosa vam evitar que hi hagués aquesta sobresaturació que ja ens havia produït tant de línies com els taulells la pròpia Covid. A finals del 2020 vàrem reiniciar les extraccions d'analítiques de pacient crònic i vàrem adaptar un accés diferent al centre per a aquests usuaris, perquè no haguessin d'interaccionar amb els usuaris que venien per d'altres consultes. Infermeria va reprendre el seguiment del pacient crònic i també es van reiniciar de nou les revisions dels nens i les vacunes sistemàtiques. L'odontòleg va començar a fer també visites presencials. Pel que fa a l'atenció al puerperi i a l'embaràs, seguíem els protocols establerts. Es feien seguiments telefònics i quan calien es feien les visites presencials. L'activitat grupal que es feia presencial, prepart i postpart va passar a fer-se en plataforma online, activitat que encara es du a terme ara. Pel que fa a l'atenció als addoms, es va portar a terme per una infermera que feia la domiciliària de la zona nord i una altra infermera que feia la domiciliària de la zona sud. L'incorporació de nous professionals d'infermeria en el centre va fer que poguéssim crear una agenda de seguiment i atenció al malalt Covid en torn de matí i en torn de tarda. Vàrem crear la figura d'enllaç entre l'equip i les residències. El rol l'assumia l'adjunta de l'equip, amb comunicació pràcticament diària amb les residències, tant en festius com en caps de setmana. Aquesta comunicació va ser crucial per poder atendre les necessitats tan assistencials com de material, com de sectoritzacions quan hi va haver pacients de Covid a les residències.
Pel que fa a infraestructures, vàrem col·locar al costat dels consultoris unes carpes cedides i instal·lades pels ajuntaments, que ens van fer servei al principi per atendre aquells malalts amb sospita de Covid i així no havien d'interaccionar amb altres pacients o amb els professionals mateixos. Aquestes carpes actualment les fem servir per fer-hi els TARS i les PCRs. Es van incorporar a l'equip nous professionals, gestor Covid, RECO i TECAIS, per fer els cribatges. A mitjans d'octubre vàrem obrir tots els consultoris i vam oferir activitat i horari com abans de la pandèmia. I el gener del 21 va arribar la vacunació. Vàrem començar amb els pacients ad hoc, que els vàrem distribuir i vacunar en funció de la zona geogràfica, carrer, on vivien. Més complicat va ser i ens vam haver de reinventar per anar a vacunar a les masies. En aquest cas, el que vàrem fer va ser, previ consentiment dels propietaris de la residència, citar en aquests usuaris en una masia. Es traslladaven els pacients en cotxe en aquesta masia i així podíem fer més vacunacions alhora. No havien ni de baixar del cotxe perquè els poguessin vacunar. Al pàrquing del costat del centre, del Cap d'Artés, vàrem instal·lar un circuit de vacunació amb cotxe que li vàrem posar el nom de Vacauto. Aquest circuit estava degudament senyalitzat. Vàrem instal·lar una carpa, com la que teníem a l'altra banda, per fer les valoracions de pacients i després més endavant els TARS, i el cotxe arribava, esperava davant la carpa i d'aquesta manera el professional d'infermeria podia vacunar els usuaris que estaven a dins el cotxe i no havien de sortir. Degudament senyalitzat, s'esperaven en aquest pàrquing els 15 minuts post-vacuna. Més endavant, aquesta instal·lació la vàrem fer servir per fer els cribatges poblacionals. Quan la vacunació es va obrir a altres franges d'edat, vàrem poder utilitzar les instal·lacions municipals dels altres pobles. La clau per poder fer aquesta gestió ha estat la comunicació que hem mantingut durant aquests 2 anys amb el SAP, els ajuntaments, les residències, les oficines de farmàcia i la SUBEC. També imprescindible aquesta comunicació amb l'equip, la flexibilitat i la resiliència que han tingut. I també, com no, el vincle amb la població, que com ja he dit abans, ens oferien mascaretes, gorros, ens portaven menjar i s'han adaptat a les necessitats que hem tingut en aquestes ocasions i a les noves agendes i noves formes d'atendre'ls. La lliçó apresa ha estat que el treball en equip és fonamental i que amb organització i planificació aquest treball és de major qualitat.